Ben enganxat, fent-se petons, vigila de no caure a l'aigua, perquè hi ha un cocodril que te pot mossegar els peus. Molt bé, a veure com gira, mira com gira l'Esteban, vinga, ara has de girar, a veure, a veure, a veure. Molt bé! A veure, Esteban, ara aquí, amb la carretera. Vine, agafa el cotxe de l'autopista. Agafa'l. Vinga. Vinga, carinyo. Molt bé. I va per l'autopista. A poc, recordeu, molt a poquet, que no tinguem un accident. Stop. Torna enrere. Molt bé, Martina, vés allà, agafa un cotxe. Erika, no, no, tot no torna a començar. No, no anem ràpid, però si anem ràpid no és molt bé. Hem d'anar a poc i els peus ben juntets. Així, més juntets, no, mira, mira, no trepitja les línies. Ui, ara tu t'està mossegant molt el cocodril, eh? Molt bé, eh, Esteban. Perfecte. Ara porta el cotxe al pàrquing. Molt bé, perfecte, al pàrquing. Ara anem a casa, a la casa dels números 3. Vinga, som-hi. Esteban.